Hola, molt bon dia a tothom i benvinguts a Oposcat. Fem avui un nou capítol de la secció de preguntes freqüents. Com sabeu, hem seleccionat un llistat de preguntes que ens solen fer habitualment i les anem resolent. Esperem que us sigui d'utilitat. Comencem amb les d'avui. Avui la idea és intentar diferenciar el que és administració territorial i l'administració instrumental, o que també se li diu administració institucional. És un tema bastant complicat i que anem a intentar simplificar al màxim possible, tot i tenint en compte que la normativa és diferent a nivell estatal que a nivell autonòmic, però anem a intentar aclarir tot això. Us comento. L'administració territorial està clara. Heu de tenir en compte que pel que fa a l'administració territorial, estem parlant en l'àmbit de l'administració de la Generalitat. Nosaltres ens centrem en una llei superantiga, però que encara en aquests aspectes està vigent, que és la llei 13/1989. Aquesta llei ens diu que els òrgans superiors de l'administració de la Generalitat són el president o presidenta de la Generalitat, el conseller o consellera primera, això sí és que n'hi ha de conseller o consellera primera. Si n'hi ha de conseller o consellera primera, no és titular de cap departament. Després també seria òrgan superior el vicepresident o vicepresidenta, si n'hi ha, en cas que n'hi hagi, aquest sí que és titular d'un departament, i els consellers i conselleres. Aquests són els òrgans superiors, el que és ben bé estrictament membres del govern. Després tenim els alts càrrecs, que són, al final, són els càrrecs polítics. Per nosaltres entendre'ns, són els càrrecs polítics. Secretaries generals, tot i que aquí també entraria la secretaria general adjunta que hi ha en el Departament de Presidència, i també entrarien les secretaries sectorials, que són voluntàries o potestatives, però si són, també tenen la consideració dels càrrecs. Els comissionats també ho són, les secretaries de govern i les direccions generals. En cas que hi haguessin direccions de serveis, també es consideren els càrrecs. Després ja s'ha de tenir en compte que per sota ja hi ha els subdirectors generals, subdirectores generals, ja no són càrrecs polítics, ja són funcionaris. Per tant, fins aquí arribarien els alts càrrecs. I després tenir en compte que també tenim òrgans territorials, és a dir, òrgans que només tenen competència en una part del territori de Catalunya. Parlem de les delegacions de govern o dels directors, directores de serveis territorials, no? A les Terres de l'Ebre, al Maresme, etc. No? Perquè dins de la classificació dels òrgans que ens dona la llei 1389 també ens parla o ens diferencia entre òrgans centrals, que són òrgans com, per exemple, un departament que té competència a tot el territori de Catalunya, i versus el que són els òrgans territorials, que són òrgans que només tenen competència a una part del territori de Catalunya. Vist això, ara anem amb el tema de l'administració institucional. Aquí el gran problema que tenim és que l'administració institucional, o que també se li diu administració instrumental, a banda que té diverses classificacions, té una classificació des d'un punt de vista de contractes, hi ha una classificació, parlem del sector públic, des del punt de vista comptable tenim una altra mena de classificació basada en la classificació marcada per la Unió Europea, a nivell pressupostari també entitats del sector públic són uns altres. Nosaltres anem a veure la classificació des de la vessant jurídica. Quan tenim el tema de l'administració institucional o instrumental, ens hem de centrar en la part jurídica, en la regulació que hi ha. I això no ens simplifica molt les coses perquè, com us deia, tenim una classificació a la llei 40/2015, la llei estatal, i tenim una altra classificació a l'Estatut de l'Empresa Pública Catalana, que és un decret legislatiu del 2003. O sigui que, per tant, tenim regulacions diferents. Segons la llei estatal, breument, perquè entenc en l'àmbit de l'administració de la Generalitat nosaltres ens hem de centrar més en aquesta, però ens parla dels organismes públics. Dins dels organismes públics ens parla dels organismes autònoms, que són els que tenen un caràcter administratiu, les EPEs, les entitats públiques empresarials, que tenen un caràcter comercial, industrial o financer, i ens parla de les agències estatals. D'altra banda, ens parla de les autoritats administratives independents, com pot ser, per exemple, el Banc d'Espanya, com pot ser la Comissió Nacional del Mercat de Valors, per exemple. Després tenim societats mercantils, però estatals, és a dir, que tenen més de la meitat del capital social és de l'Estat. Després tenim els consorcis, que són l'associació de diverses administracions, les fundacions del sector públic, és a dir, fundacions on hi ha participació de l'Estat, els fons sense personalitat jurídica, com poden ser els fons de pensions, per exemple, i les universitats públiques.
D'acord amb l'Estatut de l'Empresa Pública Catalana, en l'àmbit de Catalunya tenim, per una banda, els organismes autònoms de caràcter administratiu. Els organismes autònoms de caràcter administratiu, com pot ser, per exemple, l'Escola d'Administració Pública de Catalunya o, per exemple, el SOC, el Servei d'Ocupació de Catalunya, es caracteritzen perquè són el que més s'assembla a una administració pública, no? I llavors desenvolupen activitats generalistes o típicament administratives i es regeixen per la normativa pròpia de la pròpia administració pública. Després, i a partir d'aquí, ja ens n'anem a l'Estatut de l'Empresa Pública i l'Estatut de l'Empresa Pública ens parla de les entitats autònomes de caràcter comercial, industrial o financer, que es regeixen per l'Estatut de l'Empresa Pública. Actualment, l'únic que hi ha és l'EADOC, és a dir, l'entitat autònoma del DOC. El DOC, el Diari Oficial de la Generalitat, és Diari Oficial de la Generalitat i publicacions de la Generalitat. I llavors allà es venen llibres o articles, etc. i per tant té aquesta vessant comercial. Després, també, dins de l'Estatut de l'Empresa Pública Catalana, tenim les empreses de la Generalitat. Dins de les empreses de la Generalitat diferenciem les entitats de dret públic sotmeses al dret privat, es caracteritzen perquè són entitats creades per llei, però a partir d'aquí es regeixen per la normativa del dret privat. Tenim, per exemple, l'ICAEN, l'Institut Català de l'Energia, l'Agència Catalana de Turisme, l'Acció, l'Agència de l'Habitatge de Catalunya. Tot això són exemples d'entitats creades per llei, però que es regeixen pel dret privat. Després tenim les societats civils, com pot ser, per exemple, els aeroports públics de Catalunya, per exemple, que és una societat civil, i després tenim les societats mercantils, que es creen com una societat anònima o una societat limitada. Per exemple, Fira 2000 o el Teatre Nacional de Catalunya, que també és una societat anònima, o el SEM, el Servei d'Emergències Mèdiques. Tot això són empreses que s'han creat davant de notari, fent els estatuts, aprovant els estatuts i s'ha inscrit en el registre mercantil, com qualsevol societat mercantil, però es caracteritza perquè té més de la meitat del capital prové de la Generalitat. I després, l'Estatut de l'Empresa Pública també parla d'altres formes organitzatives, dins de les quals tenim, per exemple, les fundacions. Les fundacions estan regulades en la normativa del dret privat, en el Codi Civil català, de fet, i la llei prohibeix que no poden haver-hi, ens diu que no poden haver-hi fundacions que siguin 100% públiques. Sempre ha d'haver-hi alguna participació privada. Exemples de fundacions seria la Fundació Teatre Lliure, la Fundació La Marató de TV3, per exemple. Després també ens parla de les administracions, parla també dels consorcis, els consorcis com a associacions de diferents administracions, com el Consorci de l'Habitatge de Catalunya, el Consorci AOC, l'Administració Oberta de Catalunya, el Consorci per la Formació Contínua de Catalunya, per exemple. Després ens parla de les administracions independents, com pot ser el Consell de l'Audiovisual de Catalunya, el CAC, o l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades, o l'Oficina Antifrau de Catalunya, per exemple. Tot això serien exemples d'administracions independents. I després tenim les agències, tot i que a la Generalitat, sota el nom d'agències, hi ha diferents tipus d'entitats. És a dir, agència és un nom genèric i aquí dins d'aquest nom genèric d'entitat pot haver-hi organismes autònoms, poden haver-hi entitats de dret públic sotmeses al dret privat, és a dir, que pot agafar diferents formes jurídiques. És només un nom genèric. I doncs fins aquí el capítol d'avui. Ja dic, aquí hem de tenir en compte que tenim els organismes autònoms de caràcter administratiu que regeixen com si fossin una administració per la normativa d'administració pública i tota la resta està previst a l'Estatut de l'Empresa Pública Catalana. Hi ha les entitats autònomes de caràcter comercial, industrial o financer i les empreses de la Generalitat. Dins de les empreses de la Generalitat hi ha entitats de dret públic sotmeses al dret privat, societats civils i societats mercantils. I després hi ha qualsevol altra figura, com pot ser un consorci, una fundació, les administracions independents, etc. I són altres formes organitzatives. Aquesta és la regulació que tenim a Catalunya, però és veritat que la llei 40/2015 ens fa una altra classificació, que és la que teniu a dalt, entre els organismes públics, que poden ser autònoms o EPEs, entitats públiques empresarials o agències estatals,
Ens parla de les autoritats administratives independents, societats mercantils estatals, consorcis, fundacions, fons sense personalitat jurídica i universitats públiques. O sigui, són classificacions diferents. Bé, doncs fins aquí el capítol d'avui. Recordeu que cada setmana teniu un nou capítol d'aquesta secció. També comentar-vos que si sou membres del nostre canal podeu ampliar la informació per xat o plantejar qualsevol dubte, qualsevol consulta que tingueu. A la descripció, com sempre, teniu el link a la nostra pàgina web. Si us agraden aquests vídeos, doncs, si us plau, doneu like i subscriviu-vos, que ens ajuda molt. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i recordeu, a tots.